En tot cas, nosaltres el que tampoc estem d'acord és en la forma. Evidentment que una modificació d'aquesta envergadura, que la resta de la corporació voldria dir més de la meitat de la ciutadania que van anar a votar en les últimes eleccions, els seus representants se tinguen que enterar per la premsa d'aquesta modificació, la veritat és que no és res considerable com a democràtica i com a respectuosa amb la resta dels representants del municipi. Per què fem les eleccions? Per què estem així? Per assabentar-nos d'aquestes modificacions per la premsa? Considerem que això no és positiu. Però a més, d'aquesta baixada del FEM podríem dir més coses, que és partidista, perquè això respon a motius interns, i vostè ho sap, i perquè és populista. Populista perquè és una baixada generalitzada, i perquè nosaltres pensem que aquesta baixada generalitzada no és justa. Per què? Perquè així a la ciutat tots no tenim els mateixos recursos econòmics, i per això nosaltres continuem insistint en la necessitat de plantejar la tarifació social, és a dir, que cadascú pague segons els seus recursos econòmics. I com? La fórmula és ben clara. El preu del servei, el que va del servei en si, que el pague completament aquella gent que puga. I a partir d'ahir fer un escalat depenent de la renda de cadascuna de les famílies. Fer aquesta baixada generalitzada respon al populisme que vostè durant tants anys ha sembrat ací a la ciutat. En tot cas, nosaltres també ens reiterem en un altre tipus de fiscalitat, la fiscalitat ambiental. Per què no? Volem introduir la fiscalitat ambiental. Evidentment, i que se premi aquells barris que facin una recollida selectiva. Aquells barris que tinguen unes xifres de recollida selectiva més elevada que també tinguen descomptes, que se premi això, perquè en definitiva una de les qüestions bàsiques de la gestió del FEM és la minimització i la recollida selectiva. Per altra banda, vostè també es presenta la baixada en les ordenances fiscals referents a l'apertura d'establiments. Però, senyor president, i què fem amb la gent, amb els comerciants que estan resistint? Aquells que resisteixen no tenen ningun tipus de bonificació? És que realment estan patint la crisi i que estan aguantant el comerç a la ciutat? Aquesta gent res? O és que això és un brindis al sol? Quanta gent va obrir un comerç durant aquest any? Si vostè ho sap, lamentablement ben pocs. En tot cas, nosaltres el que voldríem era deixar ben clar que el nostre vot és un vot negatiu. És un vot negatiu perquè no compartim la forma antidemocràtica ni tampoc els paràmetres del fons, que són totalment injustos.